Bueno, yo del proyecto destacaría principalmente la importancia del análisis crítico, ¿no?, de las propuestas culturales y museísticas en este caso, el reconocernos como titulares de responsabilidad, ¿no?, que no somos menos transmisores de información, sino que tenemos una labor realmente por una educación crítica que un poco intenta erradicar las desigualdades existentes. Tradicionalment els museus han sigut espais per a conservar i difondre patrimoni. Ahí estem tots d'acord, és la seva funció des de la seva creació al llarg del segle XIX i expansió en el segle XX. El que ara cada vegada està veient-se més és que són institucions que poden prendre un paper més actiu en altres àrees de la societat que fins ara, diguem, en cap moment ningú va pensar que podria interceptar. Els museus del segle XXI ens hauríem d'entendre com a centres culturals, sobretot, i en els entorns rurals tenim una missió i una funció molt important, que és la de construir, a partir del coneixement que preservem, espais de debat. Jo crec que els museus intrínsecament són espais de cultura en la pau, no? Ho són perquè veritablement la seva tasca té que veure en el que és la cultura i l'aprofitar les seues col·leccions per apropar la cultura al seu públic. I jo crec que no n'hi ha res més que puga apropar la pau als pobles que precisament això, no? Apropar-los a través de la cultura. Des de les institucions culturals i en aquest cas els museus hem de garantir també la conservació d'aquests drets fora del museu. I això ho podem fer bàsicament participant en la conservació d'aquests drets culturals, en la difusió i en garantir la participació de les persones en la vida cultural, tant de la comunitat, del municipi, del país o del món. Por ejemplo, en nuestro museo trabajamos desde el Neolítico y ahí ya el discurso siempre está orientado al papel que tenía la mujer en nuestras sociedades más prehistóricas. L'ENNO desenvolupa treballs de reciclatge i reutilització de materials dins d'un plantejament un poc més ample que té a veure amb la sostenibilitat de les nostres accions. La formación tiene herramientas muy interesantes en cuanto a los objetivos de desarrollo sostenible, los derechos humanos y la perspectiva de género, sobre todo a nivel teórico, pero a nivel práctico, como la constelación de actividades, ¿no?, que nos permitía un poco analizar las propuestas de nuestros museos para ver qué objetivos ya se estaban trabajando y, por tanto, cuáles se quedaban más descolgados y necesitaban más de nuestra atención. Al final, en aquesta primera fase de diagnosis, vam identificar algunes carències que tenim en el museu i concretament vam detectar dos. Una, que ens falta una involucració com a usuaris de públic universitari i, per una altra banda, sistematitzar aquesta forma d'avaluar aquesta activitat que, tot i que tenim un feedback en els grups que venen, sí que volem sistematitzar una mica i a veure, concretar de quina manera aquests ODS implementen i influencien en els usuaris que estan gaudint de les nostres activitats. Llavors, ahir, per a mi sí que ha sigut un poc revelació. Clar, no hem de treballar per a aquestes persones, hem de treballar per a totes les persones, siguin quines siguin les seues circumstàncies. I llavors sí que ara l'objectiu que nosaltres ens hem plantejat és crear un museu inclusiu, perquè fins ara no és un museu inclusiu. Té moltíssimes barreres, limitacions per a persones amb diversitat funcional i hem de fer que sigui un museu inclusiu per a tots. La actividad que desarrollamos desde el Ecomuseo de Aras de los Olmos fue generar un encuentro entre los museos que nos rodean de otros municipios para fortalecer la red de comunicación que hay entre ellos y poder extraer de ese encuentro propuestas de futuro que puedan desembocar en actividades conjuntas de cooperación entre los museos que nos ayuden a generar esa red y a fortalecerla.
al final de lo que se trata és d'anar incorporant a les nostres activitats que ja fem de per si estos ODS que ens marquen de l'Agència 2030. Clar, molts d'estos ODS de per si ja els fem en les nostres activitats i de per si ja estan integrades, però no som sempre conscients de que ho estem treballant. Inclús esta metodologia el que ens permet, o esta manera d'enfocar-ho, ens permet anar millorant o anar aplicant a aquestes activitats que ja fem de normal tots aquests nous conceptes que estan apareixent ara simplement per a ficar-hi nom i cognom a tot el que ja fem.